Des de la UPC vull aportar els 3 reptes que em semblen més importants dels serveis lingüístics, no de cara al futur, sinó per ara. El primer és dimensionar el suport tècnic a la política lingüística a la nostra universitat i al conjunt del sistema. I això vol dir demostrar alineació estratègica, expertesa en planificació lingüística i una actitud dinàmica i propositiva. El segon és incorporar la intel·ligència artificial perquè volem fer un salt qualitatiu en la gestió interna, en els serveis i recursos que oferim i en les experiències de comunicació amb els nostres públics i usuaris. La tercera és córrer el risc de prioritzar. Més enllà de propostes continuistes o apostes incrementalistes, saber detectar les actuacions amb més valor i atrevir-nos a minimitzar aquelles que no n'aporten prou. Espero que amb les idees de tothom tinguem un debat ric i constructiu sobre els serveis lingüístics universitaris. 2 reptes hipotètics. El primer, una disminució important de la despesa pública a Europa, menys recursos. Preparem-nos amb els nostres companys dels serveis lingüístics. Elaborem, encara que siguin esbossos, de plans preventius en els quals prioritzem accions, en els quals mirem d'externalitzar accions i en els quals fins i tot deixem de prestar determinats serveis. Fem-ho units amb els serveis de manera cohesionada i que ens permeta abordar junts aquesta possible adversitat. Segon repte, que ens trobem en les comunitats universitàries amb actors que qüestionen la normalització lingüística d'una manera més desafiant del que hem conegut fins ara. Busquem col·laboració, ara també externa a les unitats. Fem bons mapes de públics per a les nostres accions de dinamització. Busquem d'acompanyar els compromesos, busquem de mobilitzar els ingenus, els resignats, busquem d'aproximar els contraris. Són situacions hipotètiques, adverses, que crec que hauríem d'abordar amb un somriure intern, amb assertivitat, amb persuasió i amb fraternitat. Es diu que la fraternitat conté la tendència innata de l'ésser humà a la cooperació. Aprofitem-la. Un dels reptes més importants que afrontaran els serveis lingüístics universitaris en els propers temps és l'arribada de molts membres de la comunitat universitària de fora dels territoris de llengua catalana. Això, evidentment, comportarà haver de reforçar l'acollida lingüística i aconseguir que els serveis lingüístics siguin un espai de trobada i de convivència entre estudiantat i professorat local que vulgui aprendre terceres llengües i professorat i estudiantat que ve de fora i que vulgui aprendre català i utilitzar-lo en el dia a dia. Aconseguir això, evidentment, requereix reforçar els serveis lingüístics, dotar-los de més recursos, especialment de més recursos tècnics, de més persones que puguin fer feina per a aquesta acollida lingüística, i això requereix el compromís tant de les universitats com del Departament de Recerca i Universitats, i és per això que estem treballant en aquesta línia per aconseguir-ho. Bé, quan penso en el futur i els reptes que tenen pel davant els serveis lingüístics universitaris, a mi em venen al cap 3 idees fonamentals. D'una banda, flexibilitat, de l'altra, polivalència i, finalment, formació. Flexibilitat perquè penso que els serveis, les estructures, han de tenir prou múscul per poder donar resposta a les noves necessitats, a les noves demandes tant de la comunitat universitària com de les mateixes universitats. Polivalència perquè penso que potser estem massa acostumats a treballar en petits calaixos i avui més que mai necessitem treballar en equip, de manera transversal, compartint reptes per enfrontar-los de manera conjunta i, finalment, formació, perquè, naturalment, el personal tècnic, els experts, els professionals que integren els serveis lingüístics tenen en el seu ADN principalment un coneixement expert de la llengua, però cal treballar, cal continuar desenvolupant altres competències. Penso, per exemple, de manera fonamental la competència tecnològica per poder aprofitar les aportacions de la intel·ligència artificial, de l'ensenyament per mitjà de l'ordinador, dels entorns virtuals, per poder-los incorporar a la tasca diària, per facilitar la seva feina, per dur a terme el seu treball de manera més eficaç.